Municipal Socialista per a sol·licitar el pagament del deute de la Generalitat a les farmàcies de la Comunitat Valenciana. Li donem la paraula al grup socialista per a que disca la cosa. A veure, aquesta és una proposta de resolució, com ho ha dit l'alcalde, per a sol·licitar el pagament del deute de la Generalitat Valenciana amb les farmàcies que la Comunitat Valenciana rende o País Valencià quan diu el preàmbul del nostre estatut d'autonomia. Senyor Sánchez, que vol intervenir també. Sí. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres en aquest punt també podríem intervenir, en marge de l'antagonisme manifest entre el PSOE i el PP, que en la pràctica tampoc és aquest antagonisme, però bé, així s'han donat per manifest, s'han posat damunt la taula dos aspectes i agraïs tant al Partit Popular com al Partit Socialista que les deixen clares perquè són aspectes que primer interessen. Està clar que l'Estatut d'Autonomia, tant País Valencià com Comunitat Autònoma Valenciana com el Regne de València són denominacions equivalents, encara que l'oficial és Comunitat Autònoma Valenciana. I a la senyora del Partit Popular, reconèixer-li i agrair-li que reconega en nom del Partit Popular, evidentment estem parlant d'un problema de finançament. Sí, estem parlant d'un problema de finançament perquè no és casualitat que les farmàcies estiguin en el punt de mira de l'actualitat informativa perquè no se les paga, no se paga a les farmàcies, no se paga una bona llista de col·lectius que també tenen problema a l'hora de rebre els diners de finançament o els diners de la Generalitat. No és casualitat perquè la Comunitat Autònoma Valenciana és la segona comunitat en números absoluts i no estarà molt lluny en números relatius en deute acumulat. No és casualitat perquè la Comunitat Valenciana té una despesa per habitant que la situa en l'últim lloc o en el penúltim lloc de tot l'estat espanyol, 2.749 euros front a una mitja de 3.522, és a dir, un 22% menys. La situa un poc per davall, ahir estem en la mitja, però un poc per davall en la mitja d'educació i sanitat, i un 45% per davall de la mitja de l'estat en la resta de despesa. És fàcil deduir d'on eixe deute. Tenim un 9% menys de finançament que la mitja i un 20% menys d'ingressos que la mitja espanyola. Els ingressos propis de la pròpia comunitat són un 20% inferiors als de la resta de l'estat. Com hem arribat així? Doncs perquè el PP i el PSOE sempre han estat d'acord en el model de finançament que actualment tenim els valencians. Això no és una qüestió de fa 4 dies, sinó que és una qüestió de molt més temps. En el 2001 o en el 2002, si no recordo mal, el Partit Popular va aprovar l'actual model de finançament, és a dir, que no se li pot tirar la culpa a l'anterior govern de Zapatero, la culpa a l'anterior govern de Zapatero en què no va modificar aquest model i el Partit Socialista tampoc va dir ni pruna en quant a que estàvem molt mal finançats. Però és que no estem molt mal finançats, estem pitjor, estem en la cua de l'Estat en quant a finançament. Això té unes qüestions històriques que volen la transició espanyola del xoc d'equilibris, en el xoc d'equilibris en què els valencians no feren molt, o els nostres representants polítics no feren pràcticament res en intentar traure cap i exigir el que era exigible, perquè és una qüestió de justícia, no és una qüestió de solidaritat, és una qüestió de justícia, i els efectes són clars. Els efectes del mal finançament té uns efectes respecte a les empreses. Els nostres proveïdors pateixen dificultats, hi estan les farmàcies que pateixen dificultats, però molts més altres, el sector productiu, el teixit productiu pateix dificultats, no pot pagar, això té una despesa, té una conseqüència molt clara. La comunitat autònoma no té recursos a l'hora de dinamitzar i de finançar i d'impulsar el desenvolupament econòmic. L'atur que patim del 28% no és casualitat. No és casualitat que l'atur en el País Valencià estigui en el 28%, molt més alt que la mitja espanyola, que està en el 25%. No és casualitat, és un problema de finançament. I per això hi ha alternatives. Alternatives que ningú dels partits que han estat governant la comunitat autònoma fins ara, 16 anys, 17 anys ja el Partit Popular, però el govern d'Espanya també, tant el Partit Popular com el Partit Socialista,
recuperar la viabilitat financera del País Valencià, corregir la insuficiència de recursos, incloure l'aspecte del que parlava Alfredo sobre reconèixer el milió d'habitants més que té el País Valencià respecte de quan se va aprovar l'últim model de finançament, bueno, l'últim o l'anterior, i exigir un augment del patró de recursos que s'assignen per part de l'Estat que se li assigna a la Comunitat Valenciana. I això, com he dit abans, no és solidaritat, és justícia, perquè no s'entén que el País Valencià, que està per davall de la mitja en tot, que està en la cua de tots els recursos, en la cua d'inversions, en la cua d'ingressos, en la cua de renda per càpita, estiga fent un esforç superior a la mitja en quant a contribució a la solidaritat de l'Estat. Això no té sentit, és un desgavell, i el que hauríem d'exigir és el que és just, i és que el País Valencià estiguera per damunt de la mitja per a corregir totes aquestes situacions de desgavell i de desequilibris que ens han dut a la ruïna financera i que ens estan duent a no poder sostenir un estat de benestar que a mi em sembla que el senyor Rajoy vol desmantelar. L'estat no sol és l'estat de benestar, sinó també l'estat autonòmic, si més no el que fa el País Valencià. No crec que desmantelés la Comunitat Valenciana, que n'hi hagi de canviar el model de finançació en totes les comunitats i que alguns servicis s'hagin descentralitzat, sí, però exclusivament a la Comunitat Valenciana, penso que no. Però bueno, són matèries.